Per facilitar més la comprensió d'aquest primer cas pràctic, al final del debat tindreu, per un costat, l'explicació escrita de tot el cas i, a més, el problema resolt a la fulla de càlcul. Sobre aquesta fulla de càlcul passaré a explicar els apartats i els punts més complexos d'aquest cas pràctic. Per començar, podeu observar que he incorporat a la fulla de càlcul les diferents dades que utilitzaré a l'hora de resoldre el cas. Fonamentalment, les dades de compres i els diferents costos i despeses que m'indiquen, així com el seu total. A més, tenim els inventaris, que sabem que segueixen un criteri de valoració FIFO, és a dir, el primer que entra és el primer que surt. Podem veure el seu valor en euros per cada un dels conceptes, tant a l'inici com al final del període que volem analitzar. A més, he indicat en aquesta fulla de càlcul que totes aquelles caselles de color verd ens indiquen que és una zona de càlcul. Amb totes aquestes dades i alguna més de repartiment que tenim en el propi enunciat, podem ja començar amb el primer apartat, la determinació dels costos del producte i els costos del període. En aquesta primera estadística de costos, he realitzat una taula on he dividit per un costat els conceptes de cost, a la part esquerra, i una columna per cada centre de cost, és a dir, producció, comercial, administració i la suma de totals. En primer lloc he calculat el consum de matèries primeres, en aquest cas per paper, que repartirem a la seva totalitat al centre de cost de producció. Per realitzar aquest càlcul, utilitzem la fórmula que ens diu que el consum és igual a les compres més les existències inicials menys les existències finals. Dades que podem extreure del propi enunciat de la mateixa fulla de càlcul a les caselles d'inventari. Exactament el mateix faríem pel consum de matèries primeres de tinta i després aniríem repartint, en funció dels criteris que dona l'enunciat, els diferents conceptes de cost, així com, a la columna de més a la dreta, calculem els seus totals mitjançant la suma. Per exemple, les primes per assegurances podem veure diferents percentatges. Així, fins que arribem a tots els conceptes. Anem a l'últim. Aquest últim potser és el més complex, donat que la dotació o l'amortització han de realitzar un percentatge de percentatges. Per exemple, a producció li correspondria un 45% de l'amortització de maquinària més un 40% de la nau, del qual el 80% correspon a producció. Llavors hem de fer el percentatge de percentatges. Fem això per cada un dels centres de costos. Finalment, calculem la suma total de costos per cada centre de cost, producció, comercial i administració, i el seu total, és a dir, la suma dels costos de cada centre de cost ha de ser igual a la suma de tots els conceptes de costos. A partir d'aquest moment ja estaríem en disposició de passar a la segona part, que explicarem en un segon vídeo.